Bé, bona vesprada. Si vos sembla, anem a començar en la presentació d'aquest llibre, que és el de Perspectives, Memòria fotogràfica d'Ontinyent. Jo tinc la costum de sempre que començo un acte d'aquestes característiques avisar a la gent. Jo no soc una persona que estigui acostumada a parlar en públic i, per tant, quan em toca fer-ho em poso molt nerviós. Ho dic perquè si en un moment donat vegeu una contradicció, alguna barbaritat o que me queda en blanc, doncs ja espero que m'ho perdoneu. Bé, m'agradaria començar citant o donant les gràcies a l'entitat que ha fet possible la publicació d'aquest llibre, que és Caixa Ontinyent. No només ens ha cedit de l'espai, sinó que a més ens ha possibilitat que aquest llibre isca al carrer. I jo li ho agraïsc per el recolzament que ens ha donat en aquest llibre, però en molts altres que també han eixit de la llum, perquè jo ara esta setmana, fullejant o mirant per casa en la prestatgeria, sí que he vist una sèrie de llibres que estan editats per aquesta entitat i vaig pensar que de manera inevitable, igual, aquests llibres no haurien arribat ni a la meva prestatgeria ni a ninguna altra. Així que per el compte que ens té, agrair-li. Després m'agradaria agrair la presència dels verdaders protagonistes d'aquest llibre, que evidentment no som ni Xavier ni Jordi ni jo. Avui tenim la sort de tindre entre el públic a dos dels fotògrafs, dels autors, que són Batiste Martí Garcia i Rafael Penedès Martí. Al mateix temps també contem amb la presència dels familiars i els hereus dels altres dos autors, que són Rafael Bernabéu i Rafael Jordà, que malauradament no poden estar entre nosaltres. Clar, jo sé que és un poc prompte, però si esperem un xicotet aplaudiment per tot el que han fet, jo us ho agrairia, perquè és un moment. I ja per últim també agrair-vos a totes i a tots la presència i l'assistència a aquest acte, perquè sabem que té cert mèrit. Vull dir, estem parlant de la presentació d'un llibre que parla de fotografia i que parla d'Ontinyent. I això que semblen temes minoritaris que de vegades no estan en el mainstream, al final tenen un recolzament, tenen un públic que ve a aquests actes i vos ho agraïm. I més mèrit té que vingueu avui que nosaltres, sense voler, hem fet la competència involuntària a un partit de futbol que sembla que és la panacea avui en dia. Vull dir, la veritat és que no ho sabíem, però la setmana passada, parlant amb un amic, en Vicent, quan va vindre a agafar el llibre, ens va preguntar quin dia anem a fer la presentació, li vam dir el dia i l'hora, i ens va dir, coincidiu en el partit del Mundial. I vaig dir, ostres, quan va acabar Jordi i jo, Jordi em va preguntar, diu, què fem? I jo dic, home, només podem fer dues coses, tirar avant la presentació i després contar-li a Xavi, explicar que l'expliquem a Xavi que hi ha un partit de futbol, vull dir, perquè Jordi i jo som algo futboleros i no ho sabíem, dic Xavi que no li interessa gens, i de fet s'ho va parar bé. Jo de fet m'esperava una resposta de l'estil mundial, quin mundial, però informar com més o menys sabia de què anava. Bueno, la qüestió és que el llibre que estem presentant es diu, com us he dit abans, Perspectives, Memòria fotogràfica d'Ontinyent. Us explicaré un poc de què va. El llibre és un recull, és un projecte que intenta recollir l'obra de 4 fotògrafs locals que han nascut a Ontinyent, però que a més han tingut a Ontinyent com a motiu principal de la seva obra. Els 4 autors són Rafael Bernabéu Galvis, Rafael Jordà Bonastre, Rafael Penedès Martí i Batiste Martí Garcia. Nosaltres, bàsicament, el que hem pretès en la presentació, en el treball que hem fet en aquest llibre, són 3 aspectes principals. El primer és el de reivindicar la fotografia com un document únic i útil a l'hora d'elaborar un discurs sobre el passat, que és un poc el que nosaltres intentem fer en projectes paral·lels, com pugui ser el d'Ontinyent Rural. És cert que quan intentem fer un discurs sobre el temps passat, normalment recorrem a una sèrie de documents que solen ser els escrits, perquè són els més recurrents, però després nosaltres també hem recorregut molt a la documentació gràfica, a la fotografia, perquè considerem que no només aporta informació, sinó que dissipa dubtes i sobretot ajuda a elaborar i a muntar un relat. I per tant volíem que aquest llibre fos també un agraïment i un reconeixement a la fotografia com a document. Després, l'altra pretensió que hem tingut, evidentment, és la de tornar a conèixer l'obra d'aquests 4 fotògrafs que us he comentat abans. És una obra interessant, però que jo definiria com injustament desconeguda per al públic en general. I quan dic públic en general, m'hi incloc jo també. Jo que no vinc de la fotografia, ni que és el motiu principal del meu treball, havia tingut la sort de treballar
aquestes fotografies en el projecte anterior que us he comentat, però no ha sigut fins al treball d'aquest llibre que m'ha donat el tresor que tenim entre les mans. I ja per últim, retre l'homenatge que es mereixen els 4 autors, perquè sense ells no tindríem la memòria fotogràfica que us presentem així. Bàsicament en el llibre, el que aneu a trobar, per als que no l'hageu vist encara, són 4 capítols. Cada capítol està dedicat a un dels autors i ahí trobareu 2 textos, un de biogràfic, que és el que he escrit jo. El text biogràfic parla de situar els esdeveniments més importants en la vida de cada autor i sobretot relacionant-ho sempre prenent com a eix central la fotografia, que és del que va aquest llibre. El segon text parla de fotografia, l'escriu i el signa Xavi Mollà, i a més, per a mi és una de les coses més interessants que té el llibre, perquè fins i tot per a una persona com jo, que ja vos he dit que no entenc massa de fotografia, no només és comprensible, sinó que a més t'ajuda a entendre el que després vas a veure. Te dona pautes per a intentar entendre les fotografies que estàs veient després. I finalment, en cada capítol, el que hi ha és la part més important, el cos central, que és el conjunt de fotografies, la majoria de les quals són inèdites i les que no ho són les que us ho foren, perquè des que va eixir el llibre, que fa pocs dies, hem tingut l'oportunitat de parlar amb els autors, amb els familiars o amb gent que havia pogut veure aquestes fotografies i ens han reconegut que una volta les veuen en el llibre és com si les vegeren per primera vegada. I això és perquè el treball que ha fet Xavi, sobretot, de donar-les la qualitat que es mereixen, doncs jo crec que és una de les coses que paga la pena. Per altre costat, com naix el projecte del llibre de perspectives? Resulta que naix de la confluència de 2 interessos que tenim, o sobretot que tenen, en aquest cas, Xavi Mollà i Jordi Mollà, que per cert, si algú no ho sap encara, no són germans, t'ho dic perquè és una cosa que es pregunten on anem. Ells tenen una confluència d'interessos que és Ontinyent i la fotografia, i des de fa molt de temps que es dediquen a digitalitzar i a catalogar arxius fotogràfics, si no tots, la majoria, locals, vull dir, no tots, però la majoria són locals, i ho fan amb la intenció de preservar-los. Per què? Perquè al cap i a la fi estem parlant de documents que, com us dic, són molt importants, però que tenen el perill de degradar-se o desaparèixer per molts motius. Aleshores és important que hi hagi algú que faci aquesta tasca de digitalitzar, d'ordenar, com a mínim per a que es queden fixats. Però clar, d'aquesta tasca naix una consciència que és la de, jo diria que una de les mancances més significatives que tenim en aquest poble, que és la d'una fototeca local. És a dir, un espai on puguem guardar, ordenar i preservar com cal aquests documents com a memòria pròpia del nostre poble. En un principi hem de reconèixer que la intenció era intentar tirar davant una fototeca, però clar, això demana una sèrie de recursos, d'infraestructura i de diners i temps dels quals nosaltres no disposàvem. Per tant, vam considerar oportú fer un primer pas, en el que esperem que sigui un llarg camí, que era la publicació d'aquest llibre, on presentem 4 fotògrafs i esperem que en un futur n'hi hagin alguns més. Jo us he dit abans que he fet les biografies dels autors, us vaig a parlar un poquet de les biografies, així de manera molt breu, ja dono pas a Xavi. Nosaltres hem escollit aquests 4 autors perquè considerem que presenten 2 interessos principals. El primer és que han tingut la capacitat de dibuixar una crònica ben particular, a través de la seva mirada, de l'evolució del nostre poble en la segona meitat del segle XX. I això és molt important, perquè d'altra manera no ho tindríem. I després perquè ho han fet a través de fotografies que tenen un valor intrínsec, és a dir, tenen un valor per si mateixes. Per què? Perquè si bé és cert que alguns dels autors no tenen una formació directa en l'art de la fotografia, totes les obres que han dedicat a ella, els estudis directes o indirectes que han fet, les experiències, els revelats i tal, els han dut a poder elaborar unes obres que un dia abans per si mateixes tenen valor. Per tant, això és una cosa que nosaltres, la confluència d'aquests 2 elements ha sigut el que ha fet decidir-nos per aquests autors. Respecte a les biografies, una de les coses que em vaig adonar quan estava fent-les és que els 4 autors tenen, per dir-ho d'alguna manera, experiències paral·leles. I en certa manera ha de ser així, no pot ser d'altra manera, perquè coincideixen en el temps però també en l'espai. És a dir, els 4 autors naixen en un moment molt concret, el més major em sembla que ho fa el 1930 i el més jove el 1941, és a dir, en una dècada i escàs, en 11 anys concrets, naixen els 4 autors, i això vol dir que comparteixen un temps que jo diria que era particularment
no sé si radical és la paraula, però suposo que m'entendreu, en el sentit que el moment en què naixien era lo suficientment potent com per condicionar les biografies d'estos autors. Estem parlant d'un aixecament militar, la posterior guerra civil, la postguerra, dictadura i tot el que va dur fins al règim democràtic de 1978. Però és que després també comparteixen un espai, que és el d'Ontinyent, i a més el comparteixen, sobretot en la segona meitat del segle XX, en un moment en què hi ha canvis molt ràpids i molt profunds. És a dir, Ontinyent passa d'estar, per exemple, a nivell econòmic, passa de dependre d'una economia d'un sector primari a una economia industrialitzada, amb la indústria tèxtil com a principal protagonista. Això fa que també hi hagi un increment demogràfic molt important, que també hi hagi un canvi en la fisonomia del poble, comencen a aparèixer carrers, comencen a ampliar-se, i jo diria que fins i tot hi ha un canvi de la mentalitat de la gent. De fet, en aquest llibre podreu veure fotografies que així ho atestiu, testimonia, i a mi m'interessa molt, perquè així trobareu aspectes de la vida social, celebracions o inclús espais, persones que ja no estan, que abans eren un pilar fonamental en la societat del nostre poble i que avui en dia són subsidiàries o oblidades, en la majoria dels casos. Jo crec que l'evolució d'Ontinyent en la segona meitat del segle XX ha sigut molt positiva, però evidentment té la seva part negativa, que és així, que jo crec que és la debacle patrimonial que van patir, no només, però sobretot en els anys 70. Ahir sí que van perdre gran part del patrimoni que teníem, sinó gran part, una part molt important, i això és una cosa que no podrem trobar. És simplement una anècdota, però crec que és important agafar consciència perquè d'allò que ha passat en l'anterioritat ja no podem fer res, però el que passa endavant sí que serà responsabilitat nostra. I ja per últim dir-vos que aquestes experiències paral·leles de les que vos parlava tenen també un element contradictori. Per una banda, el fet de compartir espai i temps fa que aquestes biografies s'entrellacen, que se troben en moments determinats, i sobretot a mi em sorprenia que se trobaven en, no sé si en la militància, però potser podríem dir la paraula militància, en dues associacions del nostre poble, que és AFE, per motius evidents, i la segona, que és el Centre Excursionista, que fent les biografies em vaig enterar que tenia una relació molt estreta en el món de la fotografia, perquè allí s'havien fet cursos, concursos, hi ha un espai per a revelatge i allà van confluir tots. Però després n'hi ha el que a mi més m'interessa d'aquest llibre, que és que malgrat totes aquestes confluències n'hi ha un aspecte que les divergís, i és les mirades diferents que els quatre autors són capaços d'elaborar sobre el nostre poble en un moment determinat, que és el que vos estava comentant abans. A mi m'interessa això moltíssim perquè tenim un llibre, un document, que podem veure com gent que comparteix un espai i un temps té mirades tan diferents sobre algo tan relativament reduït com és aquest espai i aquest temps. Crec que és una de les coses més interessants i us recomano que intenteu fer una mirada al llibre en aquesta perspectiva perquè és interessant. Bàsicament això és el resultat de la subjectivitat de cada autor. Al final cada autor té els seus interessos, té la seva formació, té la seva experiència i d'ahir naix un poc la mirada d'això que jo us comentava. Bé, si voleu, si us pareix bé, vaig a donar el pas a Xavi. Vos agraïm la paciència i us deixem Xavi Moya. Moltes gràcies. A totes i a tots, moltes gràcies per haver vingut en un dia tan especial, haver superposat a esdeveniments esportius i a les qüestions climatològiques que benvingudes siguen les pluges. Per tant, això, moltes gràcies a tots. També a Caixa Ontinyent per atrevir-se a editar este llibre, estem segurs que no se'n penediran. I per supost als dos companys de singladura, a Jordi i a Quique, perquè ells dos sí que són germans, nosaltres no, els tres no. Cada un té una tasca, jo crec que els tres tenim tasques ben determinades en el treball. Ja ho ves, Quique, el bé que s'expressa malgrat queixar-se, dir que té vergonya i totes aquestes coses. I això, però ell és el que s'encarrega de la qüestió de documentació històrica, entrevistes i part conceptual del treball, i Jordi és el que va buscant, ell té un caràcter especial que cap dels dos tenim,
té un caràcter afable que aconsegueix arxius que a mi em seria impossible arribar a ells. I el fet d'arribar a aconseguir arxius el fa tindre una experiència en el que és arxiu històric de la fotografia i començar, perquè uns arxius ens duen a uns altres, això és com un cabàs de cireres, que n'agarrem un parell i anem estirant i anem estirant. I hem aconseguit, de moment, aquests 4 arxius, però en tenim més ja en la recàmera perquè la idea és continuar. Per tant, agrair als dos el seu treball. I per supost, i encara que sigui una reiteració, i no per deixar-los en l'últim lloc, donar les gràcies als 4 autors, els 2 que ja no estan entre nosaltres, però que tenim així a la família, de Rafael Bernabéu Galvis i de Rafael Jordà Bonastre, i els 2 autors que es podreu conèixer si voleu, que és Rafael Penades Martí i Batiste Martí Garcia. Bé, jo parlaré de la qüestió tècnica del llibre i una miqueta conceptual de la fotografia. El llibre que heu pogut veure ja té unes mesures de 22 per 26 centímetres, ample per alt, té 176 pàgines i podeu trobar 146 fotografies d'ells, entre els 4 autors. S'ha utilitzat un paper d'altíssima qualitat per a que li doni justament la qualitat que es mereix d'impressió fotogràfica i està enquadernat amb rústica, que es diu, que és cosit, un quaderneix cosit en una capa blaneta amb solapes. Està imprès tècnicament, es diu trama estocàstica, que és el puntet finet per a donar-li la màxima definició possible, i a 2 tintes més un vernís. Bé, hem tingut la sort de comptar pràcticament en el 90% en els negatius originals, és a dir, no en la fotografia. Per tant, això ens ajuda a escanejar. Hem patit molt, perquè tots els negatius no estan igual de ben conservats, hem patit molt a l'hora d'escanejar i després retocar, però és molt millor que no partir d'una fotografia feta. Un positiu té els inconvenients de que pot estar deteriorat, no pot estar revelat tècnicament en condicions, perquè hem de comptar que fa 50 anys o 60 no es tenien els mateixos mitjans tècnics que tenim ara, ni els fotògrafs amateurs tenien accés a uns materials, a unes pel·lícules, a uns reveladors, a uns químics que es pogueren tindre potser 30 anys després. Per tant, insistís que la meravella d'haver tingut els negatius per a poder treballar amb ells. Perdoneu que estic així pegant-li a d'això. La meva tasca ha sigut la de, en companyia de Jordi, primer fer una selecció de les imatges que aniran i després Jordi n'ha escanejat una gran part, jo he escanejat la resta, però m'he encarregat d'ajustar totes les fotografies, dels contrastos, de retocar, perquè molts negatius estaven prou deteriorats, etc. En la idea que el llibre dona la impressió que siguin fotografies tècnicament actuals, que no es vegin aquests deterioraments, etc. Perquè ens ajuda més a contar o a transmetre el discurs dels propis autors. Bé, primer, abans de parlar dels autors, ho faré en general. Una fotografia, per el fet de tindre 40 o 50 anys d'història, ja té un dret propi a convertir-se en un document extraordinari, perquè justament ahí podem trobar elements que ja no tenim avui en la societat actual, com pugui ser la gent, com pugui ser edificis, etc. Però, a més, si a això li afegim la mirada i l'ofici dels 4 fotògrafs que tenim, ens convertim en ser,
tindre la sort de poder observar aquesta meravella d'arxiu. Insistís perquè estic convençut. No? Bé, també, i això em perdonaré un poc la pedanteria, però podria establir un paral·lelisme perfecte en el neorealisme fotogràfic, en la fotografia dels anys 50 o 60, perquè fotògrafs que s'han considerat també neorealistes, com era el cas de Piedad Isla, com és el cas de Mario Giacomelli, com és el cas de Ramon Massats, del valencià Gabriel Pallador, etc., veiem una mateixa intencionalitat. I això podríem dir, perquè jo he parlat en els fotògrafs que he tingut l'oportunitat, per si ells havien begut de l'escola, per exemple, de l'escola de Madrid o del neorealisme italià, i m'ha dit que no, nosaltres anem a la nostra. Per tant, per a mi li dona molta més èmfasi i molta més mèrit a l'hora de plantejar aquestes fotografies, perquè si es preocupeu de buscar aquests autors o altres semblants, veureu que n'hi ha moltes similituds. Bé, i també ara havíem de fer, Quique ho ha dit al principi, l'homenatge a fotògrafs. Sabem tots des d'ací, hem vist moltíssimes publicacions que s'han fet a Ontinyent al llarg del temps, programes de festes, monogràfics, etc., que han estat il·lustrats per fotografies. És a dir, a la fotografia sempre li s'ha donat aquest treball, aquesta feina, la il·lustració. No li s'ha donat altra intenció, la intenció que possiblement tinguera el fotògraf. I jo crec que era ja, diguem, el moment de que nosaltres posarem en valor els fotògrafs. És a dir, que la fotografia no il·lustra res, ni el text d'aquests llibres tampoc, simplement que siguin complementaris entre ells. I jo crec que això era una cosa de justícia i és el que hem pogut fer. I comencem pels fotògrafs, en el mateix ordre que ve en el llibre. A Rafael Bernabéu Galvis no vaig arribar a tindre, vaig parlar en ell algunes vegades, però no vaig tindre tanta relació com vaig tindre en els altres tres. Jo havia vist moltíssima fotografia, el veia sempre en la càmera, perquè dels 4 fotògrafs hem de tindre clar que ell era el cronista gràfic. És a dir, hom pot fer fotografia per ofici, per afició, per distracció, etc. Però Rafael Bernabéu, a part de tot això, tenia clar què és el que estava fotografiant. Ell era conscient de que els carrers que estaven passant, de tota l'esfervescència de la indústria d'Ontinyent des dels anys 50 i dels anys 60, tot això anava a tindre un canvi immediat. Tots els oficis, tant de la ruralia com els oficis artesanals d'Ontinyent, com la manera de vestir, com els edificis, com el patrimoni, malgrat, com deia aquí, que alguns desapareguts ja per sempre, tot això anava a canviar i ell era conscient del que estava fotografiant. Per això, amb el títol en el llibre, i jo ho recalque, ell seria el cronista gràfic d'Ontinyent, necessàriament, és a dir, perquè ell va ser, ja dic, conscient del que estava fotografiant. Jo em vaig intentar, ell era molt seu, la família el coneixia de sobre, ell era molt seu, i jo vaig intentar arrimar-me a veure el tema de conèixer de primera mà el seu arxiu, perquè a mi, a part de veure les fotografies, m'agrada parlar en el estil fa, per tal d'arribar i entendre. Però era una persona molt esquiva. Jo procuro ser el més discret possible i per supost, no me nota cap interès perquè no en tinc, simplement tinc l'interès de saber més de la persona, però era una persona esquiva. Jordi va tindre més mà i va poder aconseguir l'arxiu que podem veure ara. És cert que moltes de les fotografies, la majoria, totes les d'ací, us sonaran de noves, però les de Rafael Bernabéu, moltes o algunes d'estes ja han estat publicades, ja dic, en llibres de festes, en els propis llibres que ell s'autoeditava o els publicava a Caixa Ontinyent, és a dir, algunes d'elles estan,
pero en todo el compendi i en esta, revisió tècnica que li hem fet, trobo que ho podreu veure en més claritat. Rafael va ser sensible a la cultura i al patrimoni, i això queda palès en la seva feina, a la cultura i al patrimoni d'Ontinyent, i queda, jo crec, que més que vist en el treball. Bé, passarem a Rafael Jordà Bonastre. A ell el vaig conèixer, primer que res vaig conèixer les seves fotografies. Jo vaig començar molt pront en la ficció, allà als 14 anys jo ja feia fotos, ja tenia laboratori i no en la intensitat que estic ara, lògicament, però m'agradava veure tots els esdeveniments de fotografia, que no eren pocs, els que es feien a Ontinyent. I veia, i coneixia tots els autors de l'època, i entre altres Rafael Bernabéu, a Rafael Penedès i a Batiste, que els tenim ací. Per tant, de Rafael Jordà vaig veure les seves primeres fotografies en exposicions de fotografia. Però després, més tard, quan jo ja em vaig aficionar prou més a la fotografia, vam coincidir de jurat en alguns concursos, nosaltres dos de jurat i alguns més. I vaig veure la seva tranquil·litat, la seva, capacitat, de ser una persona molt, molt estable a l'hora de dir el que li pareixia sobre les fotografies, jutjar les que li agradaven, les que no li agradaven, i això em va captar molt l'atenció. Les seues fotografies, que generalment són totes de reportatge del carrer, estan més enfocades a la festa i a la família, per cert. Molts dels arxius, que, clar, aquest llibre té 176 fotografies, n'haurem revisat no sé quantes, però estem parlant de milers de fotografies. Però si alguna cosa podem catalogar o sintetitzar de Rafael Jordà és la fotografia de les festes, principalment a la de la Puríssima. Les festes de la Puríssima hi tenia molta relació per la família i ell mateix, en la Puríssima, i ahir es veu un treball que és digne de destacar. Bé, i també en la fotografia de família, que n'apareixen poques, lògicament, vull ressaltar també la manera magistral que tenia d'abordar els encontres familiars. És realment màgic la manera i l'estima que li posava. Passem a Rafael Penedès Martí, que hem tingut tanta relació com més de 20 anys treballant junts en la mateixa empresa, i jo quan vaig entrar era molt jovenet, feia fotografia, era aficionat, però en una d'aquestes exposicions que vaig anar al centre excursionista, vaig veure que el premi, un premi que era d'unes fotografies sobre un incendi d'una fàbrica tèxtil d'Ontinyent, i em va parèixer extraordinaris, per el dramatisme, per la composició, per com posava les figures dins de la composició, i dic, això... Clar, jo aleshores ja mirava revistes de fotografia, llibres, etc., però dic, ostres, això ho tenim en el poble. I està, el cas que vaig veure el nom, Rafael Penedès, i quan vaig arribar a la feina i dic, el Rafael Penedès del centre excursionista eres tu? Diu, sí, soc jo. I a partir d'ahir la relació va millorar perquè parlem, a part de la feina, que cada un tenim les nostres coses que fer, parlem també de fotografia. I fins i tot ell em va arribar a deixar la seva càmera, la mamilla, que és esta la que vegeu així, una de 6x6, la vaig tenir quasi un any i pico i vaig fer molta fotografia en ella. Rafa ha viatjat molt per la seva feina, ell ha viatjat molt, i per a mi les persones que viatgen contínuament tenen un altre punt d'observació que no és que resideixen sempre en el mateix lloc. Tenen altra perspectiva, tenen altra manera de veure les coses. Jo considero això necessari. Per a mi, els xavals de jóvens tindria que estar obligats a que viatjaren i dic, aneu-se'n i no torneu en 5 anys. Mireu món i després en tornar ja parlarem. Això, ell en la seva fotografia ho transmet.
perquè la seva visió és completament distinta. No sé, com si diguérem més estructurada. A més, és un gran entès de música i de literatura. Per tant, la qüestió intel·lectual dins de les seves composicions augmenta. I jo això el vaig veure sempre. Un 90% seu de l'arxiu és familiar. Gabriel Collado, de Massanassa, ell va ser de l'Escola de Madrid, tot i que és valencià. No sé si alguns de vosaltres, els majors, se'n recordarem de Transportes Collado, doncs ell era, el Collado era el propietari. Gran fotògraf, col·leccionista de fotografia, i tota la seva obra pràcticament basa en fotografies del seu entorn, de la família, etc. I, lògicament, les de Rafa Penedès no les podem posar així perquè així l'origen i l'objectiu que tenim en aquest llibre és on tinguem. Però sí que n'hem posat algunes de la seva família. Per a mi, el treball el té ahí, el treball humà en la família, en les fotografies del seu entorn, però també les vistes que té Ontinyent, la manera que té de veure els enquadres de les festes, de lo que és els carrers d'Ontinyent. Bé, i l'últim en ordre del llibre és Batiste Martí. El Batiste és el mestre de tots nosaltres, de tots els aficionats de fotografia. Tots els que tinguem una edat, tots hem coneixem a Batiste. Quan jo, en els anys 70, que no tenia ni idea, perquè jo soc com Batiste, o com la majoria dels que estem així, aficionats a fotografia, autodidactes. Però no per res, no per ser més xulos que ningú, simplement és perquè no n'hi havia res, ningú accés, ni a escoles de fotografia, ni a bibliografia fotogràfica, ni a res. Per tant, jo anava desesperat preguntant a estes, a altres i tal, i eres jove però tonto no, és dir, està dient mentides. No estic parlant de Batiste, estic parlant en general. Però Batiste no, Batiste s'obria un canal, dit així clarament, explicant tant tècnicament com conceptualment la fotografia. Per això, a tots els seus contemporanis, o fins i tot els més joves, parlem de Batiste i Batiste és el mestre de tots. Ell va tindre formació pictòrica dins de la pintura i també de fotografia, la rama artística. Per això la seva fotografia es pot considerar més pictòrica que no documental, tot i que la seva fotografia documental, que veurem en el llibre, té una càrrega compositiva important. El fet de tindre coneixements de pintura, també ha fet de les seues fotografies manipulacions, il·luminant-les en anilines, en pintures, etc. Diguem, convertir una fotografia en obra única. És la fotografia que realment més li agrada, tot i que, insistís, la seva fotografia documental és molt important. Quan jo vaig començar, em vaig apuntar els diumenges eixíem principalment a esmorzar, però eixíem a fer fotografia en companyia de l'Isaac Torró, de Vicent Recatalà, de Pepe Vizcaíno, de moltíssima gent. Jo era més jovenet, no? I em feia molta gràcia, la primera volta, aparquem en el cotxe i Batiste obre la porta i se'n va corrent en la càmera, i és perquè havia un punt de llum concret que ell veia molt més avant que nosaltres, no? I en seguida se n'anava corrent. O a voltes esperava en el cotxe i no eixia. I dic, Batiste, no poses ni tan sols el trípode ni res. Diu, no, és que avui ell va acunyar algunes terminologies que després hem utilitzat tots. Diu, és que avui el cel està embarginat. Això està acunyat per ell. Embarginat. Això vol dir que la llum estava tèrbola, és a dir, no valia la pena fer fotografies. Diu, em queden al cotxe i no, això, se n'anem a almorzar i en prou, no? Bé, aquesta ha sigut, i jo per a mi ha sigut una de les persones que he admirat per això, perquè ha sigut un gran cor que ens ho ha donat tot. Bé, i per acabar, resumirem un poc tot això, és a dir, Quique ha fet una presentació extraordinària, per tant, a mi, diguem, m'ha desautoritzat a fer
qualsevol altre comentari. Però jo vull acabar, posant en molta importància el que és l'arxiu gràfic, l'arxiu nostre històric. Si la memòria ens resulta molt interessant, l'arxiu gràfic també és memòria. Per tant, hem de fer el possible. Vaig llegir un llibre, farà un parell d'anys, d'Héctor Abad Faciolince, que es diu L'oblit que serem. Este llibre és una història quasi periodística, perquè ell és periodista i escriptor, sobre son pare. Son pare era un metge molt famós, molt sensible en la qüestió humana, colombià, que el van assassinar els càrtels de la droga colombiana. I quan escriu sobre son pare, vos llegiré exactament un text que m'agradaria, quan parla de memòries o de lletres, que nosaltres mentalment el canviem per imatges o per fotografies. I diu: encara que puc creure-ho, no vull imaginar el moment dolorós en què també les persones que més vull, fills, dona, amics, parents, deixaran d'existir, que serà el moment en què jo deixaré de viure, com a record viscut d'algú definitivament. El que jo buscava era això, que les meves memòries més profundes despertaren, i si els meus records entren en harmonia amb alguns de vostès, i si el que jo he sentit i deixaré de sentir és comprensible i identificable amb alguna cosa que vostès també senten o han sentit, llavors aquest oblit que serem pot postergar-se un instant més. En el fugaç reverberar de les seues neurones, gràcies als ulls, pocs o molts, que alguna vegada es detinguen en aquestes lletres. Després d'això només em queda dir que nosaltres estem obligats a tindre hereus de la nostra memòria per a que nosaltres no oblidem mai. El nostre grup de treball, molt humilment, hem fet d'hereus de la memòria d'estos 4 magnífics fotògrafs. Gràcies a la memòria d'esta gent que ha sigut capaç de mantenir l'arxiu, ha sigut possible que avui tinguem davant de nosaltres este llibre. Amigues i amics, avui estem d'enhorabona. Gràcies a tots. I ara farem... Un segon només. Ara farem un tastet, com es diu un anglicisme, un spoiler, no molt abundant, d'algunes de les fotografies que apareixen al llibre. Per a que no s'hi deixin un poc duret, he posat una banda original, una música, que és una adaptació al violoncel que va fer un bon amic, Quico Pastor, un gran violoncel·lista, i és un dels leads de la peça de Franz Schubert, de Winter Rise. Es diu, concretament, és l'última peça, que es diu Der Lehmann. Rafa Penedès ho pronunciaria millor. Més o menys vol dir el músic de carrer o el músic de la viola de roda. Si apaguem la llum...
Adéu.